El sistema de distribució d'arxius d'àudio a través de subscripcions, més conegut com a podcast, ha tingut un pes destacat en el mercat de l'audiovisual de Catalunya d'aquest any. Aquest dimecres s'ha fet la presentació precisament del programa específic que pretén respondre a una nova realitat. L'àudio, com dic, el programa del MAC, salvarà la ràdio. És a dir, el retorn a l'origen, a la font, a l'àudio, al so, a la imaginació. Un dels meus fills es dedica doncs, a pintar i a esculpir aquestes coses artístiques. No? I també escolta la ràdio, però curiosament el meu fill no té ràdio. I en aquest ordinador ell selecciona aquells programes que l'acompanyen millor allò que està fent. Per tant, ja no fa com el meu pare, que posa inevitablement Ràdio Barcelona, sinó que busca aquells programes que li semblen els més adients. Tot seguit s'ha fet una taula rodona amb la ràdio com a gran protagonista. Tres coneguts locutors, moderats per la directora de Cugat.cat, Mònica LaBlanca, han analitzat les oportunitats, però també els canvis que suposa aquesta nova forma de consum per als oients i els periodistes. Tots han reconegut que la forma de consumir està canviant, però també han avisat que encara hi ha més oients tradicionals. Però la realitat que crec que ens envolta en aquests moments que encara estem a les beceroles, que comencem a interpretar com ha de ser la ràdio escoltada al segle XXI i crec que ens ve un món pel davant nou al qual els periodistes ens adaptem o morirem. És veritat que encara a hores d'ara la gent que ens escolta a través d'internet encara és minoritari, és aquest 8% de mitjana, potser una mica més en segons quines emissores. El dubte és si nosaltres a vegades no els sobrerepresentem. A vegades estem molt pendents dels que estem fent ràdio de què ens diuen a través de Twitter, què ens diuen a través d'internet, què ens diuen els correus electrònics i oblidem la gent que ens escolta de la manera, entre cometes, tradicional. Com ha canviat la manera de produir un programa amb aquestes noves maneres d'escoltar? Nosaltres, quan fem una reunió de programa, fem la reunió des del punt de vista de continguts del programa de l'endemà i des del punt de vista del tractament digital que li donem al programa de l'endemà. És a dir, si nosaltres ens ve un artista, posem per cas que va venir fa alguna setmana l'Álvaro Soler al nostre programa a fer una entrevista, nosaltres hem de pensar que li hem de fer un vídeo, hem de fer-li fer veure que el dia abans ens fa un vídeo que penjarem als stories de l'Instagram dient que demà vindrà. Després d'aquesta entrevista que nosaltres li fem, nosaltres fem un edit que passem per la ràdio perquè duri poc, però l'entrevista en realitat dura 15 minuts i la pengem íntegra i a més realitzada en vídeo també. Tot i reconèixer que no saben cap on tendirà el sector, els tres periodistes opinen, per exemple, que caldrà tenir un sistema que directament t'ofereixi playlist amb els continguts que més t'agradin.